girls drop that ass deep down low. Ei, què passa? Soc el Padre, he tornat aquí per un blog dinàmic. Coses de Mallorca. He treballat a Mallorca 2 estius, o sigui, tots els mesos, tot l'estiu, i de l'altre any també, perquè primer vaig passar d'una empresa turística del sud d'Estepona a Màlaga, d'un poble que hi ha entre Estepona i Màlaga, que és una regió superturística, i d'allí vaig passar a Mallorca perquè sabia català i castellà i anglès. Doncs l'empresa va dir, tenim hotels a Mallorca, si vols anar allí? Cap allà vam anar. I allí, a part de la feina, vaig veure que és un món diferent. És que jo considero que Mallorca és com un DLC de Catalunya. Aquesta és la gran idea que tinc. Perquè tot és com Catalunya, canvia una mica. Vull dir, a un videojoc, quan treuen un DLC, és com una versió d'aquell joc, però reduïda i diferent. I és que és això, perquè Mallorca és molt més petita que Catalunya, l'idioma canvia moltíssim, l'idioma canvia un huevo, perquè parlem mallorquí, que jo parlo català, parlo català i sempre ens entenem, però hi ha converses que no m'entero de què diuen, perquè parlen superràpid. I a més, depèn de quins pobles també tenen el seu... Hi ha pobles que tenen només en aquell poble un accent diferent. Per exemple, a Pollença, vull dir, canvien moltes coses. I a sobre és que, no us ho diré, Pollença, que és Pollença, com una mica al centre, com una mica interior. I després hi ha Port de Pollença, que és el port de Pollença, clar, òbviament. I allí, al Port de Pollença està al mar, i a la vora, és una ciutat pròpia. És Port de Pollença i Pollença. Ara no sé si són de la mateixa administració o diferents municipis. Sí, diferents municipis són al nord-est de la illa, abans de Formentor, la punta llarga, la banya llarga, no? Com si tingués les banyetes a dalt, la banya llarga. Allí és Port de Pollença. Allí vaig estar en un hotel un temps i ja vaig veure que allí, primer, que no només parlen mallorquí, sinó parlen pollencí, que, per donar els exemples, l'article el de el noi, la noia, diuen, en comptes de el, diuen diuen un noi. És que mira que ja és xocant, vull dir, perquè és que ja, normalment, si ja canvia l'article, sobretot és el que més canvia l'accent, perquè a la illa diuen, a Mallorca, en mallorquí, el noi és noi, i la noia és sa noia. Doncs molt bé, fins aquí encara hi ha un canvi, però és que després només a Pollença i Port de Pollença diuen un noi. Si esteu més interessats en l'article que es diu Mallorquín Pollencino. Ja, és que a sobre es diu Pollença, no? Pollença, no? El poble. No sé si és de llença... És que té gràcia que es digui Pollença, però si es digués al revés, que és llença polla, ja... Gent simpàtica. Doncs és que l'article... És que és bojíssim. Si no em creieu... Mira, aquest article ho explica. Mallorquín Pollencino. Aquí ho diu. En castellà, el carro, en mallorquí pollencí és u carro. I cama és la cama. Es veu que és un variant del lu, o sigui, com el lo, ojo, del lo, perquè en lleidatà, el català de Lleida, diem lo, no diem el. Llavors, de vegades diem lo, a vegades diem el, però també diem lo. El lo de Lleida passa a l'u de Barcelona i aquest lu passa a Pollença a u. És que quin lío. Doncs sí, nois, allí vaig viure i moltes vegades no entenia què diuen aquella penya. Però allí va ser el primer lloc que vaig estar de Mallorca, vaig estar uns quants mesos allí i vaig conèixer un munt de gent allí perquè és molt turístic, molt turístic. No és Palma de Mallorca o la zona de Palma de Mallorca que hi ha Magaluf i tot allò, però potser és la segona part més turística de la illa, que és la part de Formentor, i al costat hi ha Alcúdia, que segur que us sona, molta gent ha anat a Alcúdia. També vaig anar a Alcúdia, però això no ho explicaré avui, que si no, n'hi ha lío. Doncs allí és increïble perquè, mira, millor ho explico ràpid i us fico un vídeo, que és que celebren cada any la festa dels morts cristians, la festa dels morts cristians, i s'omplen de gent, que és increïble, la de gent que s'omplen per celebrar la festa que fa un munt d'anys. Van venir uns pirates a atacar la illa, van venir de nit i un dels vigies d'allí, de la costa, els vigilants de la costa, van veure que venien i van córrer a avisar a tothom que venen els sarraïns, suposo que ho diuen així, no sé com ho diuen. I tothom estava dormint perquè va ser de nit i tothom anava en pijama, en aquella època els pijames eren blancs.
tothom anava vestit de blanc, i se van anar cap a la guerra. Ja està aquí la guerra! Pum! I van estar lluitant i van lluitar a saco. I hi ha un home que és l'heroi nacional de Pollença, que ara no sé per què tenia d'especial, però va fer algo molt important, perquè el tenen a l'Ajuntament de Pollença, hi ha un quadre que és d'aquest combat, els músics cristians, i d'un tio que se diu Joan Mas, es diu. Joan Mas, l'heroi de Pollença. No, és igual, però també és curiós perquè Pollença, la bandera de Pollença és aquesta, que és, no sé, és xula, no? És uns colors ben roig i negre, no? Què sembla? Si em fiques moltes juntes te surto un col·lectiu de demos. A veure... Com era? Sí, la festa dels cristians de Port de Pollença, que és una commemoració de la batalla de 1550 en la qual els cristians van vèncer els pirates de Dragut. Les festes patronals de Pollença són les més famoses i espectaculars de Mallorca, ho corroboro, són espectaculars perquè és que s'omplenen de gent i recreen la batalla que van fer. És que és un simulacre, sí. Sí, igual, és que tothom se pot allí, se fiquen... Uau, però és que una de gent, i tots vestits de blanc, i els sarraïns vestits amb un munt de colors i uns armats amb pals i els altres amb espades i... Hòstia, és que és xulo, és que és curiós. I n'hi diuen la patrona. I bueno, fan aquest combat i a l'acabar, bueno, es passen tot el dia fent això, i bevent, i a saco, i després el combat. I a la nit, en aquella època fan diversos events. Unes fan l'albada, que són els músics d'orquestra d'aquell poble, doncs, a les 5 del matí o a les 6 del matí, toquen i comença la festa, perquè aquests dies són de festa i a saco. I al final, aquell dia canten la cançó Visca Pollença, terra preciosa, la més bonica que el món ha creat. Això canten. Està bé, bueno... Que bonic, no? La cançó és meravellosa. Hola, bona, soc el Semparre, interrompint el vídeo del Semparre per dir que els vídeos que havia de pensar que... M'ho volia currar molt aquesta part i volia ficar vídeos per Vinícius, però... És que tinc que recuperar el mòbil vell, tinc que carregar el mòbil, així que penjo el blog aquí. I si bé que us ha agradat, doncs penjo... més fotos amb un altre. Bueno, si està allí segurament sí, segur que te la saps. I bueno, molt xula. Bueno, sóc el mateix però amb llum. I justament aquí la part de blog, doncs vaig estar amb aquesta fenya, va estar molt bé, la fenya era xulíssima, però de company d'equip només tenia amb un tio vell italià superborde i que es pensava que era el puto amo i que tot el que dia discutia amb jo tot el rato i un pesat i quina mania de xaval, d'home, perquè el xaval no tenia res. I bueno, i me'n vaig cansar i doncs... En el que em vaig cansar i que se'm notava que estava cansat d'estar allí, doncs aquella feina se va acabar. I vaig passar a estar a l'illa sense cap feina, sense tenir res, i ni ingressos. I no podia estar allà sense tenir res i fer ingressos. I doncs què vaig fer? Buscar-ne una altra. I com vaig fer aquests dies que no tenia res? Perquè en aquella feina me proporcionaven una casa. O sigui, vaig trobar una feina que em proporcionen casa a Mallorca, menjar a Mallorca, feina a Mallorca i una feina xulíssima. Ja ho explico un altre dia. Avui parlant de Port de Pollença. Què va passar? Doncs que me vaig cansar. I vaig conèixer uns amics allí que ens passàvem el dia fent coses xulíssimes, coses que estan superbé. Com tocar la guitarra, a saco. I els tios ni sabien un munt, ni sabien molt més que el Semparre. Imagineu si ni sabien, moltíssim, però tocaven superbé. I tenien percussió d'aquelles, una caixa d'aquelles flamenques, que sonava molt bé. I ens vam fer superamics i jo recordo superguai perquè ens vam portar superbé i vam sortir, tots els dies que vam poder vam sortir a tajar-la i a voltar per allí. Perquè a part de començar hi ha un pub i ja està, no hi ha res més. I si vols més festa, la gent se'n va al Cúdia, que està no res, a 10 minuts amb cotxe, o 15 amb Vespinet. Però ja explicaré el Vespinet, que quina història. Bueno, com que érem molt amics, cada dia quedàvem i sempre la tajàvem, doncs no vaig quedar sense penya i sense casa, perquè ja feien proporcionar casa, van dir, els vaig dir, escolta, mira, ara que són les festes de la patrona, doncs, ja que són festes,
me puc quedar amb altres uns dies i buscar una feina. I hi ha una feina que proporciona a casa, també. I van dir, bueno, va. Bueno, van dir, vale, perquè, collons, ens portem superbé. I va ser super espectacular, vull dir, és que ens ho han passat tan bé, perquè aquells dies van ser tots els dies festa, la patrona, saps? Vull dir, eren tots els dies aquell de finals de juliol, principis d'agost. I clar, i només en 5 dies han viscut allí, a una casa d'un amic de Mallorca, però que una casa que em va deixar, una casa enorme amb piscina, va deixar el tio, però és que superbé, vull dir, increïble, vaya un detallasso que va tenir. I gràcies a això vaig trobar una altra feina al poble del costat, a Alcúdia, Mallorca, vaig trobar una feina a Alcúdia, Mallorca, en Esbelviu, que és el puto hotel més pepino que hi ha allí, podríem dir de tot el nord-est de l'illa, que és on fan el MIF. Allí vaig treballar, allí vaig estar durant el MIF. I això sí que és una altra història. Però bueno, que porta pollança, pepiníssim, i molt bé per allí, la veritat. I doncs mira, això que vaig aconseguir, que em van deixar uns dies allí, em vaig ficar a buscar feina, saco, en persona i amb l'ordinador, i vaig trobar una feina a Alcúdia, per al costat, i vaig poder seguir l'aventura a ella. Perquè molta gent, i aquí teniu que aprendre, perquè és una lliçó, aprendre perquè podeu dir, va ser parra que va quedar sense feina, no sé què. Doncs no, mira, el que heu de pensar és que m'obria en casa, i sou, i feina. I el perdo està allí sense no res. I què hagués pogut fer? Hagués pogut dir, oi... I què fa? Estic aquí una tarda indefensa, estic sol i no tinc res. O podria dir, pues vamos a por ello, vamos a por todas. Perquè molta gent hagués dit, me rindo, me vaig cap a casa. Però jo vaig dir, a tope, ja estic aquí. Pues acabo l'estiu aquí, collons. Que estàvem a mig d'estiu, havia de fer res a casa i... I cada dia, tot malament. Pues no, pues a esforçar-se, un se té que esforçar. I ho vaig currar, i vaig trobar esta penya. Vaig trobar una feina pepina, millor que a la que estava, molt millor, és que molt millor que la que estava. I vaig poder seguir la meva aventura a Mallorca, que continuo esperant un altre vídeo perquè és que allò sí que és pepina. I això és la introducció de l'apartat de Mallorca dels vlogs del Parra. I si us ha agradat, doncs digueu-me alguna cosa, perquè, com havia dit, aquest gener, 3 vídeos, los 20 va dir, si aconseguís 20 vots, faré 3 vlogs, 20 vots aconseguits, 3 vlogs aquí, i si voleu més, fem-ho saber. Si no, doncs mira, me les guardo per jo. Però si no són xures, doncs, per a que tothom es pugui disfrutar, vale? I ja sabeu, si us ha agradat, doncs li doneu like. Bueno, això és igual, sobretot, si us ha agradat i voleu compartir, sabeu que és una bona iniciativa, i si voleu més històries, doncs no sé, bueno, doncs compartiu-lo. Compartiu-lo perquè és que jo ja m'he de compartir, ja m'he de fer vídeos xulos perquè la gent es vegi, però no conec a tothom. Doncs a la gent que li conec li passo, mira, he fet un vídeo, i diu, doncs està bé, però no sé què. La gent que li agrada, gent que no, però la gent que li agrada, doncs diuen, no, doncs que està bé, doncs a veure si em penges més. Per això, doncs compartiu el vídeo si voleu, i ens veiem en una altra ocasió, vale? Vinga, ciao.